vagi en benefici del Barça Atlètic. Per sota, el Terrassa va superar l'Alcoià, no ha sortit encara de la zona complicada, però almenys ha forçat un quàdruple empat a 38 punts en els llocs del 13 al 16. El partidàs de la jornada, tercer contra quart, només va durar 45 minuts. En una primera part de somni, el Sabadell va fer miques al Sant Andreu. El gol de Morales en el minut 15 va rebre la resposta andreuenca en forma d'un parell de bones ocasions de les botes de Manolo Lanzarote i de Duriol, però la falta d'encert la van aprofitar els arlequinats per fer un pas més cap al play-off amb la 10a victòria en 11 partits i 6a consecutiva. Raúl Prades, lliure de marca, feia el segon amb el cap. Abans del descans, Axel queia dins de l'àrea i era felicitat pel mateix Prades, que encara que ho sembli, no és el seu germà bessó. El duel Morales contra Morales des dels 11 metres el va guanyar Roberto, el del Sabadell. Yo creo que tampoco podemos dejar pasar esos y olvidarnos de esos 45 minutos, ¿no? Que yo creo que han sido lo peor de toda la temporada, ¿no? L'expulsió d'Agustín a la segona part no va canviar les coses. El Sant Andreu perd la plaça de play-off després de 23 jornades de sèrie, en benefici del Barça Atlètic, que va començar perdent al camp del Gavà per aquest golaç de Keco, però va respondre